Estàs escoltant El Submarí. Exploradors de biblioteques. Com trobàvem a faltar aquesta sintonia, els dimecres, una temporada més, explorarem les biblioteques per parlar de totes aquelles informacions i activitats que segur són del nostre interès. I avui, atenció, perquè jo m'he quedat perduda que no ho sabia, és ben bé que a vegades en casa de l'Herrero, que tenir el carnet de la biblioteca té moltes avantatges. Ara ho explicarem. Amb qui? Doncs amb la directora de la BST, Cari Martín, bon dia. Hola, bon dia, Mariona. Com ha anat l'estiu? Ai, molt bé. Ai, sí. Sí. Oi que sí? Sí. Molt bé, me n'alegro. I ara ja piles carregades perquè ja des de la xarxa de biblioteques entreu amb força, per preparar una tardor allò intensa. Totalment. Nosaltres ja sabeu que funcionem molt com el calendari escolar, per tant, ara comencen, engeguem tots els projectes, els programes, i bueno, preparadíssimes totes les biblioteques, ja tot a punt, sobretot, ara us explico el tema dels avantatges del carnet, sí. Però també us explicarem que hem començat ja les inscripcions dels clubs i els tallers de lectura de tota la BST xarxa. Doncs vinga, va, que començarem ja a fer les nostres inscripcions, però deixem que comenci per aquests avantatges que té el fet de tenir, no? El carnet de biblioteca té molts avantatges i descomptes, que és que jo ara he fet el tafaner i poc pas que ho sabia jo, això. Per tant, escolta'm, informació de servei, Cari. Anem una mica, doncs això, el carnet de la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona ens obre moltes portes. Quines avantatges té? Doncs a part dels avantatges que ja sabem, no?, dels serveis, de poder gaudir dels serveis de totes les biblioteques públiques de Catalunya, sí. També tenim uns avantatges molt interessants. Ens ofereix descomptes en museus, teatres, cinemes, llibreries de tota la província de Barcelona. Ara us explico els avantatges específics de Terrassa, però heu de pensar que amb el carnet de la biblioteca, si una persona es fa el carnet a una biblioteca de Terrassa, ja sabeu que serveix per totes les biblioteques de Catalunya, però també podrem gaudir dels avantatges de tots els municipis de la província. Uau, per tant... Molt interessant. Home, i tant, que és molt interessant. No, que jo m'he quedat de cacauet, és m'ha perduda, perquè és que la veritat és que, mira, poc que ho sabia i, per tant, crec que és interessant. Per tant, a mode d'exemple, per fer dentetes, Cari, a Terrassa, Déu-n'hi-do també a les avantatges que tenim. I tant, mira, exemples. El carnet, només presentant el carnet de la biblioteca, tindrem un 10% de descompte a les entrades dels concerts de la temporada estable i de la temporada estable de jazz, vull dir, i del Festival de Jazz també, de Terrassa. Imagina't. Per una banda, imagina't. Per una altra banda, presentant el carnet, 25% de descompte en la programació estable de música clàssica, de música moderna i d'arts escèniques que organitza el Servei de Cultura de l'Ajuntament de Terrassa. Molt guai, molt interessant. Però guaiíssim, és que a veure, de veritat, perquè, a veure, normalment hi ha col·lectius, els joves o grups nombrosos, que ja tenen alguns descomptes, però la gent que no entrem a formar part d'aquests col·lectius, però que tenim el carnet de les biblioteques, escolta'm, gaudir d'un 5, un 10, un 20% de descompte amb arts escèniques és meravellós. Un 25% I un 25, imagina't. Sí, molt bé. Llibreries de la ciutat, molt, a més, molt agraïdes perquè han col·laborat gairebé totes les llibreries de la ciutat, com sempre. Un 5% de descompte, presentant el carnet de la biblioteca, un 5% de descompte a la compra de llibres. A gairebé totes les llibreries, Mira, Casa del Llibre, la Temerària, l'Andròmina, el Kame Còmics, la llibreria Colors, la papereria Imàs a un clip, Nico-chan Còmics, llibreria Atenea, Roc Papers, Cinta i Bambú, llibreria infantil i juvenil. És a dir, que qui no llegeix és perquè no vol, Això mateix. No, home, és que és fantàstic això, molt bé. Sí, i molt interessant també, ja per acabar, i ja que la gent comença a tafanejar, ara us diré quina és l'adreça web per poder buscar la informació, turisme. Sí. Presentant el carnet a les biblioteques també tindrem una promoció d'un 2x1 amb una visita guiada molt interessant que es diu Seguint els passos de Lluís Moncunill, Arquitectura Industrial i Modernista a Terrassa. També molt, molt interessant. Escolta, em sembla meravellós. El carnet ja el tenim. Si no el tenim, ara explicarem com fer-lo, però on hem d'anar, per exemple, per tenir tota aquesta informació d'aquesta... Perquè ara parlàvem de Terrassa, però jo he posat altres municipis, que també Déu-n'hi-do, Sí. Doncs mira, si aneu a la pàgina, a la web oficial de l'Ajuntament de Terrassa, que és www.terrassa.cat, com ja sabeu,
/avantatges_mig-carnet, allà trobareu un enllaç directe en el formulari, diguem-ne, on podeu entrar i triar, podeu fer cerques per municipi, per tipus d'espectacle, per llibreries, per allò que més ens interessi, està molt bé. A municipis, ja dic, de tota la província, o sigui que no només Terrassa, sinó que podrem gaudir de Barcelona, de Sabadell o d'allà on vulguem. Em sembla meravellós. Aquells que encara no tinguin el carnet de la biblioteca, com ho han de fer, això? Doncs molt fàcil, passant per qualsevol biblioteca, no només de Terrassa, o sigui per qualsevol biblioteca, presentant una identificació, el DNI, el NIE, el passaport o una altra identificació, i ja està, és gratuït i a més no només passa avantatge, sinó com he dit abans per tots els serveis, o sigui que no només podran gaudir de les biblioteques de Terrassa, sinó que podran gaudir de les biblioteques de tota la Catalunya. Escolta, què millor que començar la temporada amb aquesta notícia que hem compartit i amb el fet també de tenir, com dèiem, aquest carnet aquells que encara no ho tinguin. Però no acabem aquí perquè, Cari, encara tenim allò teca que es diu per explicar, i és que, com a tot curs escolar, també les biblioteques oferiu diverses activitats, i avui parlarem de les inscripcions als clubs de lectura. Exacte. El programa Acosta't a la lectura, que ja és un programa que té tradició a les biblioteques de Terrassa, ja portem molts anys, doncs comencem una nova edició d'aquest programa, que inclou tallers, clubs de lectura, escriptura, de diferents temàtiques, ara us explico així molt per sobre, perquè en tenim moltíssims, adreçats a tot tipus de públic, adults, joves, infants, de totes les edats. I comencem ara, ja estan les inscripcions obertes, els clubs normalment funcionen d'octubre aproximadament, setembre-octubre, i fins al maig-juny que acaben, o sigui, tot el curs, una sessió mensual normalment, per això tota aquesta informació cadascuna de les biblioteques la podrà oferir. Per tant, si alguna persona interessada en qualsevol dels clubs, que ara us explico molt per sobre, ja dic, doncs que contactin amb les biblioteques i allà donaran tota la informació. Va, anem aquest per sobre, una mica una pinzellada, un tastet i fer dentetes. Què ens oferiu aquest any? Doncs tenim clubs de lectura presencials, clubs de lectura virtuals, que amb la pandèmia vam començar amb els clubs de lectura virtuals que no en fèiem, i la veritat és que estan funcionant molt bé, o sigui que també han quedat ja com permanents, i sembla que tenim 3 clubs de lectura virtuals a la BCT xarxa. Clubs de lectura fàcil. Ai, sí. Clubs de lectura més temàtics, de teatre, d'òpera, clubs de lectura d'idiomes, o sigui, tenim clubs de lectura en anglès, en alemany, en italià, en francès, tertúlies filosòfiques, i deixa'm dir-ne un que em sembla que, no sé si és nou o de l'any passat, el Club de Lectura Queer. Aquest és molt interessant. Aquest és nou, és una nova col·laboració. Sí. Ho saps tot, Mariona. Perquè com que m'envieu la informació molt ben explicada, jo l'única cosa que faig és fer el tafaner, clar. Sí, doncs aquest Club de Lectura Queer és una col·laboració que estem fent amb Bambú Llibreria, amb l'associació LGTBA, amb la Revolta Restaurant, amb la llibreria Sinúcia. I sí, són una sèrie de sessions, em sembla que són 4 sessions. El club estarà conduït pel Raül Portero, o sigui que molt interessant. Es farà un dijous al mes a les 7 de la tarda, i la primera sessió, cada sessió es fa de totes aquestes entitats que us he comentat abans, doncs cada sessió es fa a un lloc diferent, i la primera sessió es farà aquí a la Biblioteca Central. Doncs escolta, són 5 en total, des de setembre fins a gener, i per tant, Club de Lectura Queer, que trobarem tota la informació, com dèiem també, a la pàgina que ara ens detallaves de l'Ajuntament, i anant cap al link de la biblioteca. Per tant, aquesta és una de les novetats. També joves, Club de Lectura Juvenil, a totes les biblioteques de districte teniu també la vostra marca, el vostre segell, que també l'aprofiteu pels clubs de lectura, i per tant, ara toca triar, remenar i fer la inscripció. I tant, i sobretot també recordeu els infantils, que n'hi ha moltíssims, a totes les biblioteques, moltíssims, i estan molt ben classificats per edats, o sigui que hi ha nens de segon i tercer, o de quart i cinquè, però ja estan les inscripcions obertes, encara queden places, i jo us animo molt també en aquests clubs, que a més és molt bonic perquè és el propi personal de les biblioteques qui el tira endavant. Que bonic. Escolta, és que ara estic aquí embadalida mirant tot aquest llistat etern i fantàstic que teniu de propostes, i per tant recomanem als nostres oients i espectadors, doncs això, que comencem a omplir les agendes d'aquesta tardor, que ens apuntem als clubs de lectura, i sobretot que ens fem membres del carnet oficial de les biblioteques. Encara no el tenim, que això és interessant. Cari, doncs res, a navegar també amb el submarí, cada setmana més propostes.
Molt bé, doncs moltes gràcies. Un petó ben fort i gràcies per tota aquesta informació. De res, a vosaltres. Adéu, bon dia. Que vagi bé. Doncs ja ho heu vist, entrant a la pàgina web de l'Ajuntament, anant a l'espai de biblioteques, hi trobareu doncs, això, tot el que és el cicle Acosta't a la lectura, amb tot un fum de propostes que no us les acabareu i que són molt interessants. I sobretot, doncs això, si tenim el carnet a les biblioteques, doncs tenim avantatges. No els desaprofiteu. Fem una pausa i tornem per continuar parlant de literatura, però de la mà de l'editorial Les Hores. Estàs escoltant El Submarí.